d'una altra galàxia l'han expulsat. És tranquil el tio i també molt enrotllat. Us pot convertir en miniatures fàcilment i enviar-vos a fer un vol sense avorriment i donar voltes pels circuits electrificats, i ho farà amb els ulls tancats. Es diu Clyde, com ell no n'hi ha cap altre. Es diu Clyde, amb ell donaré una volta. No té por dels enemics, vol ser el nostre amic. Distraieu-vos una mica amb el Clyde. Al fons d'un celler màgic, un lloc sensacional, és ple de trastos molt antics, coses fenomenals. Aquests tios plens d'electricitat tenen vocació, i la Sally i en Matt se n'han pescat una connexió. Al vell Jukebox li han ficat un gran cervell i ha deixat de ser només un trasto vell. Es diu Clyde, com ell no n'hi ha cap altre. Es diu Clyde, amb ell donaré una volta. No té por dels enemics, vol ser el nostre amic. Distraieu-vos una mica amb el Clyde. Clyde, com ell no n'hi ha cap altre. Es diu Clyde, amb ell donaré una volta. No té por dels enemics, vol ser el nostre amic. Distraieu-vos una mica, distraieu-vos una mica amb el Clyde.